Evangeli de Marc, capítol 6, versets del 30 al 44. Els apòstols es reuniren amb Jesús i li van explicar tot el que havien fet i ensenyat, i ell els digué: «Veniu vosaltres sols en un lloc despoblat i descanseu una mica», perquè hi havia tanta gent que anava i venia que a ells no els quedava temps ni de menjar. Així doncs, s'embarcaren tots sols en direcció a un lloc despoblat. Però la gent els va veure marxar, i n'hi hagué molts que s'adonaren del rumb i des de totes les poblacions i anaren a peu corrent i van arribar abans que ells. En desembarcar veié una gran gentada i se'n va compadir, perquè anaven com ovelles sense pastor, i es posà a ensenyar-los moltes coses. Com ja era molt tard, els deixebles s'acostaren a dir-li: «Aquest lloc és apartat i l'hora molt avançada, acomiada la gent a fi que vagin a les masies, als poblats de l'entorn i es comprin menjar». Ell els va respondre: «Doneu-los menjar vosaltres». Li diuen: «És que hem d'anar a comprar 200 denaris de pa per donar-los menjar». Ell els diu: «Quants pans teniu? Aneu a veure-ho». Un cop verificat, li diuen: 5 pans i 2 peixos. Aleshores els manà que s'asseguessin tots per colles sobre l'herba verda. Es van asseure, doncs, en grups de 100 i de 50. Llavors ell prengué els 5 pans i els 2 peixos i, alçant la mirada al cel, digué la benedicció i partí els pans i els anà donant als deixebles perquè els servissin. També repartí els peixos entre tots. Tothom va menjar fins a quedar satisfet, i encara van recollir 12 cistelles plenes de trossos de pa i de sobres de peixos. I això que d'aquells pans en van menjar 5.000 homes.